amb 3/4 d'hora de retard, però finalment va començar. El canó es va posar a expulsar l'escuma blanca, groga i vermella per la plaça Joan Alsina. Els més petits, que ja estaven nerviosos, van esclatar d'alegria quan l'escuma del canó va començar a rajar. Mentre la festa de l'escuma oferia les imatges més divertides de la festa major de l'Estalvi, més amunt, l'olor de botifarra cuita començava a omplir la plaça. Per 3 euros, una botifarra i una beguda per tirar avall. Durant tot el vespre, diversos voluntaris van suar de valent per abastir de botifarres a tots els veïns del barri que, a poc, es van anar acostant al punt de venda. Entre queixalada i queixalada, va arribar el moment de l'escola Estil Ball amb les seves demostracions de ball de saló. Les parelles van exhibir el seu talent al ritme de salsa, tango o xa-xa-xa, entre d'altres. Tot seguit, va ser el torn dels de Merlin Dance, l'aposta novedosa i arriscada de la festa major d'enguany. El dissabte va culminar amb un altre sopar de germanor al centre neuràlgic de la festa, la plaça Joan Alsina.